Supercúpula d'Amsterdam, les 9:30 del vespre. Gràcies, Amsterdam! Adéu! Ostres, m'he deixat el boli, ara torno. Vostè qui és? Triomfar per la cara. Acadèmia de Ioga, Beverly Hills, les 4:38 de la tarda. Ganes de provar-ho. M'han dit que aquesta acadèmia de ioga és el millor lloc per fer exercici i conèixer tios guapos. No em feu quedar malament vosaltres, eh? El ioga està tirat. No crec ni que suem. Hola, em dic Shirley. Ara sabreu què és patir. Això no em fa gaire bona espina. Feu el que faig jo, si podeu. El tigre! L'os assegut! El salt de la cabra! Hauríem d'haver anat a un curs per principiants. Aquesta Shirley es passa. Oh, no sabia que avui era el dia de la caritat. Hola, Mandy, què hi fas aquí? He vingut a fer un bany d'aromateràpia. A vosaltres també us convindria. Què és aquest pegat? És un tatuatge. Ara estan super de moda. Dissabte faig una festa a la piscina per destapar-me'l oficialment. Només hi pot venir la gent més guai. Vosaltres dues hi esteu convidades. Compliu el requisit? Ho trobo molt guai que sigueu capaces d'anar amb pentinats de l'any passat sense que us faci gens de vergonya. I jo què? Au, va, tu no ets prou guai per venir a la meva festa. Que no sóc prou guai? Adéu, noies, fins dissabte. Em sembla que ens convé una bona sauna. Qui és la Mandy per dir què és guai i què no? Vau veure aquells texans cenyits que portava ahir? Au, tornem a 70. Que no sóc prou guai? Què s'ha cregut? Segur que si em fes un tatuatge em demanaria que anés a la festa. Ja veurà. Què me'n dieu? Potser no és tan dolent fer-se un tatuatge. Però què dius? Són per tota la vida. Per cert, no trobeu que hi ha una mica massa de vapor? Hola, noies. Perdoneu que us hagi tallat la conversa ara que la cosa es posava tan calenta. Escolti, no fa gràcia. No es podia esperar, fem pudor. Ho sento, però és que tenim un problema. Els principals països del món estan a punt d'iniciar converses sobre la unitat mundial. Està previst que s'inaugurin amb un concert per la unitat que es farà a Rússia. Per desgràcia, un dels cantants que hi ha d'actuar ha desaparegut. És del grup preferit de la filla del president rus. Si no actuen, les converses podrien estar en perill. Quin és aquest grup? Uns nois que es diuen els refrescos. Ostres, que fort, m'encanten! Són el nostre grup preferit. I quin ha desaparegut? Em sembla que un que es diu Mikey. En Mikey és el guapo i sensible. Què us agafa? Si fan pena. Què dius? Des de quan no n'ets fan, tu? Des de sempre. M'estimo més els grups antics que estaven de moda l'any passat, quan els grups de nois encara eren autèntics. Grups com els Caramels. Sempre em porto fotos a sobre. Aquest és en Bistec, la veu principal. Que bo que està. Tu flipes. I quan els coneixerem han de saber que sóc la seva fan número 1. Clover, concentra't en la missió. Potser hi hauríem d'enviar un altre equip de la... Ni parlar-ne! Farem bondat! De veritat! Molt bé. Us haureu de fer passar per les presidentes del club de fans dels refrescos. Amb això podreu accedir als 2 altres membres. Vigileu per si torna el segrestador. Recordeu que està en joc la unitat mundial.
us ensenyaré els aparells que dureu. Rellotge escàner, pintallavis làser, cinturó amb cable extensible i un nou dispositiu anomenat auriculars afro. Són uns auriculars estèreo que es converteixen en una perruca afroprotectora. Noies, avui anem de concert. Botiga de discos, Londres, a la 1:13 del migdia. Sou les presidentes del nostre club de fans? Sí, hem sabut que han segrestat en Mikey i hem pensat que potser necessitàveu ajuda. Començo jo. Voleu una abraçada? Oh. Sam, la missió, concentra't. La desaparició d'en Mikey ens té ben amoïnats. Només fa un any érem orfes, vivíem al carrer, passàvem gana. De veritat que éreu orfes? Bé, no és veritat. De fet, s'ho van inventar els de promoció. Ens fa més propers. Tenim uns pares genials. Això de cantar només ho fem per entrar al món del cinema. No us amoïneu. Nosaltres ens encarregarem que no us passi res. Amb nosaltres esteu protegits. Som com un ramat de bisons. Sí, un ramat de bisons amb bambes. Ai, T'ajudo? gràcies. Mikey, no t'ha passat res. Esclar que no. Per què ho dius? Perquè t'havien segrestat. Què? Quina bestiesa! Me n'he anat al desert. I he passat uns dies estirat al fang mirant com florien els cactus. Tio! Has tornat! Estàvem amoïnats. Per no res, firmem autògrafs. I ara què fem? S'ha acabat la missió? Ha! Jo no me'n penso anar. Necessito almenys una hora més per enamorar-ne algú. Un moment. Des de quan fa papà d'en Mikey? I recordo haver llegit que tots fan 75 centímetres de cintura. Aquí em passa alguna. Bé, de moment sembla que la missió s'ha acabat. Marxem, vinga. No hi pensis més. La nostra incursió al món del rock s'ha acabat. Hi ha alguna cosa estranya. N'estic segura. Ostres, ho heu vist? Escolta, has de venir a la festa que faig aquest dissabte. I potser et deixaré que em treguis el pegat. Que bé. Adéu. En David troba que la Mandy és guai. Decidit. Em faré un tatuatge amb un dibuix que impressioni tothom, com una flor o unes espardenyes. Una flor? Això és molt interessant. En Mikey va dir que havia anat a mirar com florien els cactus al desert. Però els cactus no floreixen fins d'aquí a 3 mesos. Per què ens hauria d'enganyar el meu futur nòvio? Aquesta nit els refrescos actuen a Londres abans d'anar a Rússia. Potser hi hauríem d'anar. Estadi Mega Bowl de Londres, les 8:30 del vespre. Quina toquen? Sembla truita d'amor, la que toquen de Beast. Sí! Yay! Gràcies, Londres! Adéu! Què fem? Ai! Som-hi, noies. Auxili, auxili! Mireu, són allà! Soc molt delicat. Tracti'm bé, que de seguida em surten blaus. Ai! N'hi ha una pila! No els podrem esquivar tots! Els auriculars afro! Això sí que ha anat d'un pèl. Fem baixar aquell inútil. 1, 2, 3!
això? Què ha passat? I aquell home que et volia raptar? Què? Quin home? He baixat sol amb l'ascensor. Doncs hem vist clarament que algú t'agafava i tu cridaves que eres molt delicat. Em sembla que us volen fer una broma. No m'ha passat res. Si em dispenseu, he d'agafar l'avió cap a Rússia. Què passa? Sóc aquí? És real, això? Mireu això. Ex! No ho toquis! N'agafaré una mostra per escanejar-la. Col·lagen? Això no és el que es posen les riques als llavis? Doncs qui n'hagi deixat aquesta pila deu tenir uns llavis enormes. No ho crec pas. Mireu. Un cable. I té una cosa escrita. Estudis Starlight. Estudis Starlight, a Londres, les 11:13 de la nit. Mireu! Són pòsters dels caramels. Em quedarien molt bé tatuats. Em podria fer tatuar tots 3 membres dels caramels aquí a la... Deixa d'estar de tatuatges. Falta poc pel concert per la unitat. Qui són? Ostres, la roba! Van vestits igual que en Mikey i en DJ al concert. Però aquest parell no són pas ells. Que sí, sóc en Mikey. I jo en DJ. Au, va, sou massa vells vosaltres, passeu dels 30. Ens han robat les cares. Sí, home. Com us ho podríem demostrar? El vostre plat preferit? Hamburgueses. Amb molt de formatge. La noia ideal? Llesta. Modesta. Li agrada riure. I els animals. Però més els gossos. Perquè som al·lèrgics als gats. Són ells! Una pregunta. Això dels gats us molesta molt? És que jo tinc una mixeta, però és molt bufona. Clover, què us ha passat? Algú ens ha agafat i ens ha estabornit. Recordo una màquina molt estranya. Tenim companyia. Porten les cares d'en Mikey i en DJ. Tenen l'Odoc. Aquest de les rastes em sona. Oh, no pot ser! És en Bistec dels caramels! Vull un autògraf! Àlex! Si són els caramels, segur que són ells els que han robat les cares als refrescos. Això mai! Els caramels no! Potser han trobat les cares i les venen a tornar. Ei! Potser no. Toquem el dos. Sabeu què dura un grup musical? Un mes, si tens sort. Després ja no et vol ningú. Ja, molt interessant. I a mi què? Us ensenyaré una cosa. Us presento el Canviacares 5000. Em fan por les agulles. Et fan por? Doncs amb què et penses que es fan, els tatuatges? Que no s'enganxen. Colleu! Amb aquest aparell, els caramels tindrem una segona oportunitat. Us ho demostraré. No, sisplau! El meu mànager s'hi ha gastat una fortuna en aquesta cara. No us en sortireu pas. Quan els fans vegin aquests cossos fofos sabran que sou uns impostors. No ho crec. Portem faixa. Han tornat els caramels. I quan haguem actuat al concert per la unitat, res no ens aturarà. Bistec, jo també vull una cara jove. Posa-t'hi una crema hidratant i no t'ofenguis, però al mateix fet també et podries depilar el bigoti. No, tinc una idea millor. Ens veurem al cel del rock!
No em puc creure que en Bistec m'hagi fet això. Mira quina cara. Semblo una patata arrugada. Tranquil·la, et donarem un bon astringent. Noies, intenteu agafar els pintallavis làser. Potser són prou potents per tallar aquestes cordes. Haurem de saltar! Àlex, no et descuidis el canviacares! Sam, com va la missió? El destí de la unitat mundial depèn de l'actuació dels refrescos. Doncs no gaire bé, sincerament. Els refrescos que van cap a Rússia són uns impostors. Hem d'arribar al concert de seguida. Valga'm Déu. Doncs mireu cap amunt. Gràcies, Jerry. Concert per la unitat mundial Rússia a les 8:16 del vespre. Pare, oi que són supergenials? Els vull tenir a casa. Compra-me'ls, sisplau. Després del concert, babuixca. Què els hi passa? Fan coses rares, oi? Aneu amb compte, idiotes! No són els refrescos! Ens han volgut ensarronar. Per què ho han fet? No ho sé pas, però si es pensen que es poden burlar així de Rússia, s'equivoquen. Aturaré el concert i les converses per la unitat. I ara què fan? Noies, aquests penjats estan una mica baixos de forma. Els convé fer exercici. Potser els hi hauríem de fer una classe ràpida de ioga Chikuondo. D'això se'n diu l'os assegut. I d'això el salt de la cabra! I d'això, el tigre! I perquè ho sàpigues, ja no sou el meu grup preferit. Sam! Grover! En Bistec s'escapa! Tu salva l'Àlex, jo m'encarrego dels altres. Ostres! Hola, parella, com va això? Tens una cosa que és de la meva amiga. Són els refrescos! Visca! Només volíem tornar a ser famosos, ser guais. No et vol ningú quan passes de moda. Jo també vull ser guai. Us felicito, noies. M'han informat que ja poden continuar les converses amb el vistiplau del president rus. Escolti, Jerry, ara que hem tornat a salvar el món, ens podem quedar una mica per conèixer els refrescos? No, però tindreu un pòster firmat. Mansió de la Mandy, la 1:15 del migdia. Davy, Ostres, és patètica. em sembla que no hauria d'haver vingut, jo. No pateixis, has vingut amb nosaltres. Per cert, suposo que ja no vols cap tatuatge, oi? No, ja em trobo bé tal com sóc. M'és igual no ser guai. Ah, perdona! Què hi fas aquí? Això és una festa privada! Què fas? Deixa'm! Mare meva, mireu el tatuatge. És de mentida! Ens ha enganyat! Sí, au, va, toquem el dos. Espereu-vos! No marxeu! M'he quedat tan parada com vosaltres! A les instruccions de la capsa hi deia que era tinta permanent! Ens ha enganyat. Quina barra. Sí, i tant.
Quina llàstima, eh? Sé que t'agraden els tatuatges. A mi? No, jo no em faig coses al cos per impressionar la gent. És el que m'agrada de tu, que ets natural. Fem un cappuccino? Amb llet de soja. És que ara sóc vegetarià. Sí, m'encantaria. Perfecte. Clover, Sam, us hi apunteu? Ben mirat, som amics, oi? Sí, esclar, som amics, de moment.